corrent amunt i avall, que tot sortís com ell volia. Per què el vent no para quan li demano? Una tempesta estava a punt d'arribar. Moltes coses no estaven sota el seu control. En Pol estava enfadat i frustrat. Torna a casa. He d'aconseguir-ho! Per la seva tossuderia. Sentia que havia fallat. Benvinguts! Soc l'Anna de Santiago i avui us explicaré el conte de la lliçó del mar. M'acompanyeu? En un petit poble de pescadors, al costat del mar, vivia en Pol, un nen de 10 anys amb una energia inesgotable i un esperit inquiet. Sempre estava corrent amunt i avall, arreglant coses, discutint amb el vent i intentant que tot sortís com ell volia. Era conegut per la seva tossuderia. Si una xarxa de pesca s'esquinçava, en Pol s'esforçava fins a la nit per arreglar-la. Fins i tot si la tempesta feia trontollar la barraca. Si el mar estava massa embravit per pescar, es passava hores al moll, mirant les onades amb frustració, com si només, amb la seva força de la mirada, volgués calmar-les. Però no importava com ho intentés. Moltes coses no estaven sota el seu control i això el feia enfadar. Per què el vent no para quan li demano? Perquè el mar no pot estar tranquil quan ho necessitem? Preguntava sovint el seu avi, un vell pescador amb els cabells blancs com l'escuma de les onades. L'avi somreia amb serenitat i li contestava amb paciència. El vent i el mar no obeeixen a ningú, Pol. Formen part de la vida. No es tracta de lluitar-hi, sinó d'entendre'ls. Però en Pol no entenia què volia dir. Com es podia acceptar el vent quan el feia caure a les xarxes o el mar quan es negava a deixar-los pescar? Una tarda, mentre el sol s'amagava darrere les muntanyes, el cel va començar a tenyir-se d'un gris fosc i el vent va començar a bufar amb força. El poble sabia què significava això. Una tempesta estava a punt d'arribar. Els pescadors van córrer a recollir les xarxes i assegurar les barques, i les famílies es van tancar a casa seva, esperant que la fúria de la natura passés. En Pol, però, no podia estar quiet. Es va enfilar al moll amb una corda a la mà, intentant lligar una xarxa que havia quedat despenjada. El vent el sacsejava i les onades esquitxaven la seva cara, però ell no rendia. «He d'aconseguir-ho!» cridava mentre la pluja començava a caure. L'avi, que l'observava des de la porta de la barraca, va sortir i amb un gest ferm però tranquil el va agafar per l'espatlla. «Pol, torna a casa. No pots lluitar contra el vent». «Però si no ho faig, la xarxa s'esquinçarà del tot». L'avi va sospirar i sense dir res més el va portar de tornada a la barraca. En Pol estava enfadat i frustrat. Sentia que havia fallat, que si hagués lluitat una mica més hauria pogut salvar la xarxa. L'endemà al matí, quan la tempesta havia passat i el sol tornava a brillar sobre el poble, l'avi va portar el Pol sobre el moll. Li va ensenyar les xarxes. Tal com ell havia temut, estaven fetes un embolic. Però, en comptes de posar-se a arreglar-les immediatament, l'avi es va seure en una roca i li va fer un gest perquè s'hi acostés al seu costat. «Pol, has sentit a parlar del concepte shonagai?» «No, què vol dir?» És una paraula japonesa que significa «no es pot evitar». Ens recorda que hi ha coses a la vida que no podem controlar, per molt que ho intentem. La tempesta no es pot evitar. El vent no s'atura perquè nosaltres ho vulguem. Però saps què sí pots controlar? El Pol va arrufar el nas pensant. Què? L'avi va somriure. El que fas després. Podies haver-te quedat frustrat per les xarxes,
però ara que la tempesta ha passat, tenim temps per arreglar-les junts. I quan ho fem, estaran més fortes i més preparades per la pròxima vegada. Però, avi, no hauria estat millor si hagués volgut salvar-les ahir? Potser sí, però en aquell moment el millor que podies fer era cuidar-te tu mateix i esperar. El Shonagai no vol dir rendir-se, vol dir acceptar el que no pots canviar i posar la teva energia en el que sí pots fer. Aquell dia, en Paul va començar a veure el món d'una altra manera. Va ajudar el seu avi a arreglar les xarxes i, tot i que encara desitjava poder controlar el vent i el mar, va començar a entendre que no podia fer-ho. En canvi, es va adonar de quantes coses sí podia fer. Aprendre a lligar millor les xarxes, entendre els senyals del cel abans d'una tempesta o, fins i tot, ajudar altres pescadors que ho necessitaven. Amb el temps, en Paul va convertir en un pescador valent i savi. Quan el vent bufava massa fort o el mar estava embravit, ja no es frustrava. Simplement deia per dins «Shonagai» i dirigia la seva energia cap a coses útils. Un dia, un dels seus amics li va preguntar «Paul, com és quan ja no t'enfades quan el mar està furiós?» Ell va somriure, recordant les paraules del seu avi, perquè no es tracta de lluitar contra el vent o el mar, es tracta de navegar-hi. I fins aquí el conte d'avui. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Fins la propera!